Encara no està decidida la ubicació del cementiri nuclear, però la presa de Riba-roja podria evitar que sigui Ascó. Va ser aquesta una de les principals al·legacions que el govern de la Generalitat va fer servir en la seva carta al Ministeri d'Indústria per demanar que retirés la candidatura d'Ascó per acollir el magatzem temporal centralitzat. El govern espanyol ja ha respost que la presa no exclou la candidatura d'Ascó, però ha assegurat que analitzarà el risc de ruptura. El grup d'experts de la Comissió Interministerial és el que ha d'analitzar les candidatures i decidir la ubicació. En una entrevista a l'Agència Catalana de Notícies, el cap dels tècnics ha explicat que s'escollirà el lloc tenint en compte sobretot la seguretat. El Consejo de Seguridad Nuclear pone una condición y es que el almacén tiene que resistir todo suceso cuya ocurrencia pudiera tener con una frecuencia mayor de un año en un millón de años. Possibles terratrèmols, preses o la proximitat a espais naturals són factors que es tindran en compte, però també el context social i polític de cada zona. Con la información, digamos, del contexto social y político que se está manifestando en cada lugar, pues tomará su decisión. Un context marcat per les contínues manifestacions dels veïns d'Ascó en contra del magatzem nuclear. També el Parlament de Catalunya i el Consell Comarcal es van posicionar en contra. El ple de l'Ajuntament d'Ascó, però, va votar a favor d'acollir la instal·lació.